Malgrat la pluja, aquest dia rúfol, la incombustible Dolors García, presidenta de l'Institut d'Estudis Penedesencs, ens acompanya als estudis de Ràdio Vilafranca per parlar de l'activitat que continuen a l'Institut d'Estudis Penedesencs. Dolors, bon dia. Molt bon dia. Ja no plou tant, oi? No, ara no plovia gaire, quan hi he arribat jo. El que passa és que som mediterrani, som del sud, i el dia que plou ens costa tota una barbaritat. Sí, sí, sí. Sembla que estiguis a Amsterdam o a Londres, algun lloc estrany, no... No, mires el cel a la búsqueda d'aquella llum, no? Sí, sí. Aquella llum tan fantàstica. I ens paralitza una mica, no? Sembla que si plou ja no podem fer el que teníem previst. Sí, bueno, jo penso que, a veure, hi ha una cosa que és real i és el canvi de pressió atmosfèrica i això també, unes persones ho noten més que altres, però això es nota i els ànims també es nota. Sí, sí, i especialment entre els mediterranis, oi? Malgrat tot, malgrat la pluja, el dia rúfol i les moltíssimes restriccions que la pandèmia continua imposant, l'Institut d'Estudis Penedesencs manté la seva activitat de forma telemàtica i avui la Dolors García ens porta una molt bona notícia i és que, malgrat tot, tiraran endavant les jornades d'estudis penedesencs. Sí, bueno, de fet... Que és una mica el plat fort, no?, plat de tota l'activitat sí. anual. Sí, i a més, en aquest cas, les jornades, precisament per la pandèmia, l'any passat ja vam haver de fer, i aquest any ho tornem a fer, són l'eix vertebrador de les activitats que permet arribar a tot el territori, perquè s'escolleix també un tema en què tothom pot participar, en què totes les seccions podran tenir el seu espai, i a més les fem des de l'abril fins al desembre, amb la qual cosa, virtualment, i quan es pugui alguna cosa també presencial, doncs s'estarà treballant aquest tema i mantenint l'activitat cultural oberta a tothom i facilitant al màxim que, si no ens podem desplaçar als llocs, doncs a través dels sistemes telemàtics, el que es fa ens arribi a casa, que és el que estem intentant elaborar a través d'aquestes jornades d'aquest any. L'any passat, per salvar les jornades, es van readaptar a cuita corrents. Ara no, ara es dissenyen des de bones a primeres, telemàtiques, i contemplant que, a mica, així que es vagi obrint, hi haurà presencialitat. De fet, tenim previstos alguns actes presencials, però amb allò, amb el parèntesis de dir, i si no es pot fer... Si es fan presencials, igualment els transmetrem en directe a través del canal de YouTube de l'Institut, per facilitar que tota aquella gent que no pugui anar a aquella població a existir-hi, doncs ho pugui veure. I que, a més, com després queda enregistrat, si no el pot veure el mateix dia, ho pugui veure posteriorment. Això ja hem comprovat que funciona molt bé, perquè els resultats del que vam fer l'any passat ja els tenim, i els resultats són magnífics. Vull dir, realment es veu que les persones els agrada aquesta possibilitat de poder assistint i que siguin diferit a les activitats que realitzem. I a més, aquests enregistraments també es poden consultar a posteriori, es pengen estan a la obert, web. Sí, sí, estan en obert i estan penjats perquè es puguin consultar en qualsevol moment. Amb el que nosaltres fem directament sempre és així. En altres casos et pots trobar que algú et demani doncs, que sigui un període de temps i després es puguin retirar per tornar-los a posar més endavant. Sobretot depèn del tipus. Per exemple, en temes de documentals, els que generem nosaltres mateixos queden oberts. De fet, per exemple, és un parèntesi del que vam fer l'any passat, els documentals de Pedra Seca que es van fer des de l'Institut, a dia d'avui estan dipositats també al Centre de Documentació de Cultura Popular a disposició d'aquelles altres entitats que hi ha dintre de lo que és l'organisme de l'OPEI, de l'Observatori del Patrimoni Etnològic Material, que els vulguin utilitzar per treballs d'ells, per activitats que ells vulguin fer, puguin disposar d'aquestes còpies també, que no són només la que està en YouTube, sinó que està allà dipositada també. És a dir, intentem crear un material amb prou qualitat com perquè puguin tenir aquest recorregut. I és, per això et deia, va molt bé perquè quan són oberts, com els fem nosaltres, tothom els pot consultar, i en altres casos, imagina't, perquè tenim... Aquest any tenim en projecte a veure si podem disposar de 3 documentals nous, doncs, que no serien de l'elaboració pròpia, potser podríem participar amb algú també com productors, però busquem que siguin de ramaderia, de pesca i d'agricultura. Potser sí que et diuen no, però això només ho podem fer servir en obert durant un període curt de temps i després han de tornar a estar tancat. Bueno, mirarem, amb això estem ara, amb tots aquests aspectes.
Ara parlaves de ramaderia, de pesca, perquè quin serà el lema d'aquestes 29 jornades? Doncs el lema de les jornades és del paisatge a la gastronomia, l'agricultura, la ramaderia i la pesca en l'àmbit de la Vegueria Penedès. Agafem el Penedès històric, això vol dir que, bueno, si s'ha d'ampliar una mica no passa res, perquè el Penedès històric, el que era la Vegueria històrica del Penedès, és una mica més territori, fins i una part del Camp de Tarragona. I per tant sempre de fet participem en coses del Camp de Tarragona perquè mantenim aquest esperit també, no? Quin tipus d'activitats ompliran aquestes jornades tan extenses que ens deies començaran a l'abril i aniran fins a final d'any? Bueno, a banda de lo que ja hem parlat, hi hauran documentals, perquè també incloem dintre de les jornades la 11a Mostra Internacional de Cinema etnogràfic de la Generalitat de Catalunya. N'hi haurà col·loquis i ponències, com és normal, però també tindrem actes del que deien de l'Observatori, com els actes de cultura viva, tecnologia en xarxa, també n'hi haurà tallers de memòria oral, n'hi haurà també, tenim garantida ja l'exposició de Tota pedra fa paret, la pedra seca a Catalunya, aquesta vegada ja està garantida que vindrà a Vilafranca a finals de novembre i estarà fins a gener del 2022, però és probable que la puguem portar a alguna altra població, especialment del Baix Penedès, perquè l'any passat la van portar al Baix Penedès, però les dificultats de la Covid va fer que molt poca gent pogués anar als actes presencials i a visitar-la presencialment. Es podia amb cita prèvia, però pocs dies. Però va ser molt complicat. Va ser molt complicat perquè al final realment van poder fer dues visites, més dos actes, o sigui, van poder fer quatre coses en tots aquells mesos. Realment els actes van anar molt bé, un d'ells el van poder transmetre en directe i està pujat en xarxa i es pot consultar, que va ser la presentació del catàleg de l'exposició. Però, clar, quin és el problema? Que tu vols que la gent també pugui apropar-se i tenir aquella interrelació personal i les visites guiades, que la van poder fer una, realment. Clar, duren més d'una hora i és poder parlar amb gent que coneix i tracta el tema i aleshores l'explicació és molt diferent que per molt ben fet tenim en projecte, estem desenvolupant un vídeo amb permís de la Generalitat sobre transformant aquesta exposició en un vídeo, que ja el tenim molt avançat i falta poquet per poder-lo acabar. Però no és el mateix, malgrat tot el que vulguis, no és el mateix que la interrelació humana. I aquesta part és el que no vam poder oferir prou intensament l'any passat i ens agradaria, doncs, poder portar al Baix aquella part que no es va fer. Si aquest any venim a Vilafranca com capital de comarca, l'any que ve mirarem que altres poblacions també de l'Alt Penedès la puguin tenir i també la tindrà, perquè ja l'ha impactada, la tindrà a Igualada, la portarem a Igualada. Aquest any no portem res de l'exposició al Garraf perquè ja ho farà el GES, el nostre centre amic, i que jo diria que Germà, que és el grup d'estudis sitgetans, aleshores, entre tots, fer més ampli l'arribada, doncs intentem mantenir unes programacions que s'acomplimentin i llavors, en tot cas, ja seria també pel següent any. Perquè aquesta exposició, el nostre interès és que volti per les quatre comarques, perquè parla d'una cosa que a totes les comarques s'hi pot trobar, i per tant, i que molta gent se la sent molt propera. Com també pensem que les jornades d'aquest any la gent aconseguirà sentir-se les properes, perquè ja sigui pel paisatge, ja sigui per la gastronomia, per l'agricultura, que mira que dona marge de maniobra, per la ramaderia o per la pesca, tot això dona molta capacitat de poder tractar molts temes des de qualsevol de les vessants que es poden fer, que són moltes, no? Vull dir, nosaltres, el nostre desig és que això es pugui enfocar des de l'arqueologia, la història, el patrimoni, tant material com immaterial com documental, el folklore, la toponímia, la llengua i el vocabulari, l'art, l'economia, el col·leccionisme, la pedra seca, la biologia, les llegendes i mites, el dret, l'antropologia, la fotografia. És a dir, tens un marge enorme de maniobra per poder convocar que les persones també puguin participar, encara que siguin en temes que es facin online. Ja sigui doncs, que fas una convocatòria de fotografies d'algun tema, tot això també ajuda i contribueix a que hi hagi no aquell caliu que voldríem, però sí una mica més d'interrelació. Ara, justament, tot el treball que esteu fent al voltant de les capelletes,
Està donant molts fruits, la gent està responent. Sí, està sent molt, és un treball molt maco que és complicat de fer precisament per la... Perquè necessita perquè aquesta no interacció. Sí, perquè a més has de poder-te moure entre municipis per fer la feina. De fet, aquest projecte vam haver... Perquè aquest projecte està incardinat d'entre... Tots els treballs que nosaltres fem estan lligats sempre amb projectes encara més potents per poder ajudar entre tots a crear aquesta informació dintre del que és no només el territori del Penedès. En alguns casos, com pot ser l'inventari, al final, si tires del fil, arribes a la UNESCO, arribes a nivell global. Aleshores, què passa? Necessites poder tenir aquesta interacció amb la gent per poder completar. I vam haver de demanar més temps per fer el projecte, perquè és que materialment no es podia realitzar per culpa de... Bueno, la Covid ens té a tots lligats de peus i mans, no es pot dir d'altra manera, no? Sí, perquè hi ha hagut veïns, persones que han enviat, que us han fet arribar les seves fotos, però en d'altres casos heu anat a in situ, a la casa, a veure aquella capelleta, a fotografiar-la... I escoltar el que t'expliquen, perquè aquí reculls molta informació que és memòria oral, i aquesta memòria oral és imprescindible per a aquest tipus de temes, perquè en molts casos no hi ha una documentació, o el que hi ha és una cosa molt puntual. I també et permet veure quina vitalitat té en l'actualitat aquest tipus de costums o tradicions. En aquest cas, el tema de les capelletes, doncs, molts de nosaltres recordem de petits haver-les vist a Barcelona mateix, les capelletes circulaven, no? I vull dir, per tant, en algun lloc... L'altre dia una senyora em deia, ens agradaria recuperar-lo. Doncs mira, com és de Vilafranca, aprofito per dir... Si aneu a la Basílica i pregunteu, segur que us trobareu amb la sorpresa de que alguna capelleta encara hi ha per voltar i que la podeu incloure, si voleu incloure el vostre barri, amb aquest circuit, no?, d'aquesta tradició. I, Dolors, aquestes jornades d'estudis penedesencs s'obriran amb la trobada de centres d'estudis. També es manté aquesta cita anual important. Sí, aquesta cita, el que hem fet és això, donar-li tota l'estructura dintre per intentar consolidar tots els temes, perquè tenim la impossibilitat de poder fer una cosa puntual amb una població i deixar-la d'alguna manera despullada del suport que es necessita, perquè en aquests moments és molt diferent a com funcionaven els temes abans. Aleshores, aquesta trobada havia hagut de ser l'any passat i no es va poder fer. Llavors, es mantindrà oficialment al mateix indret d'origen, que era Olivella, el volíem fer allà, però igualment serà per transmetre-la en directe i també enregistrar-la. Els pobles abandonats és un tema molt interessant. Aquest any vam tenir la possibilitat, l'any passat, vull dir, vam tenir la possibilitat de fer una xerrada al respecte a Sant Pere de Ribes, i és un tema molt, molt interessant. A més, la persona, el que ens ha fet l'estudi al respecte, que és ara et sortirà el nom, el Jaume Palau Ràfols, que a més és estudiant, encara és estudiant la història de l'art i ha fet un treball magnífic. A més, anirà complementada per altres especialistes que porten estudiant temes de pobles abandonats des de fa anys i panys. Creiem que serà una d'aquelles trobades que seran molt, molt, molt enriquidores, i conclourà amb la projecció del documental Dins la fosca, del Joaquim Sicart, que és un documental que està filmat dins de lo que és Marmellà, que és precisament un dels pobles abandonats, en aquest cas és del Baix Penedès. Hi ha molts pobles abandonats a la vegueria? A veure, i aquí hi ha dues coses diferents. Una cosa són... T'ho dic perquè en aquest projecte també et fet per sobre un altre projecte més gran, i a vegades ens parlen de... com si fossin poblacions, el que en realitat són propietats privades, que han tingut molta rellevància dintre d'un espai territorial i que ja no estan en explotació, o les masies s'han abandonat, etc. I d'això també s'està agafant testimoni, però el que són pobles, no n'hi ha una gran quantitat. Els dos més destacats que a mi em venen al cap en aquest moment és Jafre i Marmellà. Però sí que n'hi ha altres punts de referència dintre dels municipis que han sigut masies molt notables, que en aquests moments no tenen la vitalitat o estan abandonades en relació a el que havia sigut temps enrere.
L'any passat no es va poder tirar endavant aquesta cita, la trobada de centres d'estudis, i per tant es recupera i s'inclou dins aquestes jornades. Exacte. Es celebrarà exclusivament aquest dissabte, sí, 17 d'abril. El 17 d'abril serà el dia que es faci, es agafarà un matí, és el que habitualment. Si haguéssim pogut fer-les presencialment, com teníem previst l'any passat, doncs s'hagués hagut al matí, després ens haguéssim anat a dinar, cadascú es paga el seu dinar, això no, mai va a càrrec de cap suport o ajut que tenim, i després haguéssim anat a fer una visita, que l'any passat el que s'havia previst és fer-la a Vilanova, perquè pujar fins a Jafre, que era el lloc més proper a Olivella, era molt complicat poder-lo fer, necessitaves uns equipaments en matèria de vehicles, no? Sí, bastant, bastant complicat, que té un cost que no podíem assolir. Però, en canvi, sí que es pretenia fer una visita dintre el casc històric de Vilanova. Clar, tot es va tenir que desmuntar, perquè a més ho vam tenir que desmuntar, que ja estava tot, absolutament tot muntat i lligat, i es va tenir que treure, bueno, passar a l'altra opció degut a la pandèmia, no? I la trobada, aquest proper 17 d'abril, serà presencial a Olivella, però també jugarà online? Aquí jugarem online. O esteu esperant? Jugarem online. Què podeu fer? No, bàsicament jugarem online. Encara que potser es pugui fer que des d'Olivella algú es pugui connectar, bàsicament partim d'online, perquè tal estem un mes i mig vista, i tal com estem veient i les informacions que ens arriben, el més prudent, perquè el que importa és poder fer l'activitat i que arribi a la gent, encara que no es pugui fer en presencial de tots, vull dir, que el puguem fer, perquè aleshores mantens aquesta cultura. I bàsicament la projectem en que hi haurà moltes persones connectades a través d'una plataforma i que es pugui fer algú que estigui a Olivella també participant. Però és molt difícil, i estaria bé poder juntar la gent allà, però dependrà de si pots o no pots fer canvis de comunitat, de comarca, només. De comarca, és que és complicat. Molt. És molt complicat i és millor anar primer a l'ús segur. Si després es pot fer ampliar, doncs és diferent. Serà sempre benvingut. Quants centres d'estudis hi participaran? Heu obert inscripció ja? Això ho està portant, com és habitual, l'Àngels Travé, que és la coordinadora dels temes de l'inventari. L'any passat teníem previst 7 o 8 de centres d'estudis. De fet, participaven també algun centre d'estudi del Camp de Tarragona. Aquest any ho limitarem només al tema del Penedès, també per raons logístiques, i aleshores encara el que és el nombre total encara no el tenim tancat. I a banda d'aquesta 29a edició de les Jornades d'Estudis Penedesencs que esteu preparant per meitat d'abril, també voleu celebrar el 90è aniversari de la República. Sí, aquest és un dels projectes que va lligat a aquest projecte, macroprojecte, que és Tots els Noms. Tots els Noms és un projecte que és permanent, que el que pretén és donar, doncs, a recollir el màxim d'informació des de tot aquest període que va, doncs, que ens porta, doncs, el que és de la República, la Guerra Civil, fins a l'any 78. Per exemple, aquest any passat vam iniciar una investigació nova que aquest any també volem continuar, que és la de les col·lectivitats agràries, però que encara no la... O sigui, ja es pot consultar el web de Tots els Noms, però encara no hem fet cap altre acte públic de presentació d'aquest projecte. I com aquest any és el 90 aniversari de la República, a banda d'actes que també farem, per exemple, dintre del calendari està previst també col·laborar amb altres centres d'estudis per celebrar aquest tema o per commemorar aquest tema. També tornem a posar a disposició l'exposició que es va fer de la Primavera Republicana al Penedès de l'any 31 al 36, que es va fer, bueno, el 2010. Del 2010 ara hi ha generacions que ja els hi convé poder veure tota aquella informació, perquè és molt didàctica i permet també, doncs, mantenir el coneixement d'un període de temps que s'ha de veure amb totes les seves aportacions, o almenys els projectes que van dibuixar amb quina finalitat es feien de millora de vida, encara que després quedés escapçat. I a l'exposició li donaríeu forma telemàtica o us agradaria que corrés? No, que corrés. Ens agradaria que corrés. L'exposició, com és molt fàcil de muntar i desmuntar, perquè són plafons d'aquests de roll-up,
Doncs ens agradaria que corrés. La sessió de l'exposició és gratuïta. L'únic que la recollida, el transport, el muntatge i el retorn sí que seria a càrrec, doncs, si es demana d'un ajuntament, s'haurien de fer càrrec ells. Però fora d'això, i òbviament tindrien el suport nostre, doncs, si tenim que fer algun tipus, que també es podia fer telemàticament molt bé, doncs alguna xerrada, algun col·loqui, tot això, com la part que porta la memòria històrica dintre de la memòria democràtica, de fet, dintre de l'Institut, perquè agafa no només aquests temes, agafa altres temes com és els drets humans i tal, doncs estan preparant també tota la línia d'actuació del que serà aquest altre canal de treball que tindrem aquest any. Tenim previstes algunes coses més, perquè vull dir, sempre hi ha coses que poden ser interessants, però bàsicament les línies principals són aquestes i després les publicacions que també hi ha previstes, però ens concentrarem en tres línies més fortes per donar possibilitats de realitzar tot el projecte durant tot l'any, perquè clar, tampoc no sabem com anirà evolucionant aquest 2021. Aquesta incertesa sí. Frena, oi? Més que frenar, el que fa és que siguis prudent quan fas les coses. I nosaltres l'any passat vam poder fer tot el que ens havíem proposat. Una vegada vam saber la situació en què estàvem i ho vam fer mantenint un control d'una gestió de lo que és l'activitat, lo que és la despesa, molt, molt estricta. Perquè és que si no, si et mates pel camí, no pots donar després el resultat. I el que estem fent aquest any és el mateix. Vull dir, estem treballant des d'allò que es diu la prudència, però també amb la resiliència. Vull dir, som de treballar, constants. Som constants. I això també ens permet, doncs, anar fent pesets. Més, a vegades vas més lent del que voldries. Però hi ha un tema que a mi em té amargada i és el tema de poder fer arribar els llibres als associats. Com fer-ho? I porto... No, és que ja sé com fer-ho, però és que porto des del mes de novembre intentant solucionar el tema. El tema és fàcil. Correus té un sistema que es diu... És un sistema que permet als editors de llibre poder enviar llibres per correus a un cost més suportable. Sí, perquè enviar dos quilos de llibres en paquet normal són 13-14 euros. Enviar-los d'aquesta manera no arriba a 4 euros. Però has de fer tot un procés burocràtic. Clar, el problema és que amb tot el que està passant, això s'està allargant d'una manera ja desesperant. Jo vaig poder parlar la setmana passada amb la directora de Correus d'aquí de Vilafranca, em va dir que a finals de la setmana passada estaria arreglat. No pot ser, jo estic segura que abans de finals d'aquesta setmana ja m'hauran enllestit, però clar, tinc a tots els socis esperant a veure quan els hi podem fer arribar d'una manera còmoda als llibres. Clar, hem capgirat de poder portar-los als jocs i la gent pugui anar a recollir-los a punts concrets de recollida, a tenir-los canviar d'una forma que els hi arribi a casa o els hi arribi a l'oficina de correus del seu poble. Però és que portem... Mesos. No, és que clar, és complicat perquè la Covid va tancar horaris, va tancar quantitat de gent treballant a la mateixa vegada en el mateix puesto. Arriba en Nadal, complicadíssim. Arriba després les eleccions, amb la quantitat de vots per correus, complicadíssim. I estem passant... És com fer una pista americana i estem intentant veure si arribem... És una cursa de fons, sí, però ja arribeu a meta, si arribem, eh? Però és que estem amb delit de poder-lo fer, perquè a més, vull dir, ho tenim tot a punt, vull dir, el tipus d'embalatge que s'ha de fer, tot. I estem a punt de que ens puguin dir ja. I, bueno, falta aquesta última valla per poder arribar a la meta. Aviam, que esperem si que sigui ja. Podeu saltar i sí, aquests llibres aquest comencen a repartir-se. És que aquest ha sigut el tema negre que hem tingut de l'any passat. Dolors García, moltes gràcies per acompanyar-nos avui presentant aquestes 29 jornades d'estudis penedesencs. D'aquí 15 dies seguim parlant amb vosaltres. Moltíssimes gràcies.